La crisi econòmica ens obliga a ser imaginatius i buscar noves formes de finançament. La reducció d'ajuts públics i les dificultats per trobar capital privat han contribuït a l'aparició d'empreses com Novelo, Timbox o Grera. D'entrada, cap d'elles no us sonarà gaire, però us podrien ser d'utilitat en el futur. Aquestes tres empreses ofereixen serveis i eines en el núvol que poden ser beneficioses per pimes, microempreses i autònoms. I de retruc per la xarxa Puntic, que acompanya i dona suport a iniciatives d'emprenedoria i teletreball. Conscients de tot aquest context, la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació va organitzar dimarts 2 d'octubre una jornada sota el títol Eines en el núvol, noves oportunitats de futur per als Puntic. Les TIC per al govern són una prioritat. Un dels públics objectius fonamentals és el de les pimes, els autònoms, fins i tot els emprenedors, les autoempreses, amb els que entenem que les TIC i el moment actual en el que estan les TIC els ofereixen uns grans avantatges, no?, de relacionar-se, de treballar en xarxa i de millorar la seva situació de competitivitat. La sessió estava adreçada a dinamitzadors i dinamitzadores de la xarxa, així com a altres professionals del sector. Timbox va ser la primera empresa en presentar-se. Es tracta d'una plataforma que gestiona les col·laboracions en equip de forma online. Timbox organitza l'agenda, les tasques, afavoreix la comunicació entre l'equip o la compartició d'arxius, entre altres. És que puguem gestionar equips de forma eficaç, que sapiguem què està passant, quan està passant, com està passant i a qui li està passant, i que puguem manegar-ho, perdó l'expressió, en base a projectes. Creiem que és el futur. Nosaltres històricament ens hem gestionat en funció d'equips, hem dimensionat què podíem fer en funció dels equips que teníem, i això és el que els volem transmetre als vostres usuaris, que hem de començar a pensar en projectes. Quin és l'equip que necessitem, ja sigui intern o sigui extern, de cara a poder realitzar tot allò que volem fer i de créixer com volem créixer. I és algo que fins i tot, i us ho explicarem al final, ens agradaria que ho apliquéssiu en els vostres centres de gestió, en els vostres Puntic. Una altra opció és Grera. Es defineixen com la xarxa social dels professionals més eficaç i posen en contacte l'oferta i la demanda laboral. De fet, la seva tasca principal és connectar a diversos actors professionals per afavorir noves oportunitats de negoci. Jo estic fart de col·laborar amb gent que ens hem conegut, una a través de LinkedIn, una altra a través de no sé què, a través de Novelo també pots conèixer molta gent interessant, i per tant aquesta és la part més important per mi, sobretot enfocat a les empreses que esteu assessorant vosaltres, de per què han d'estar presents a les xarxes i de quina forma hi han d'estar. Internet és el meu comercial, jo penso que avui en dia, si treballes bé aquest tema, no cal ni que sortis a vendre, perquè segurament et sobrarà la feina, tot i que sembli una mica il·lus dir això avui en dia, perquè penso que és així. Novelo va ser l'encarregat de tancar la jornada. Es tracta d'una plataforma virtual que en aquest cas posa en contacte empreses amb treballadors autònoms i professionals especialitzats. Timbox, Grera i Novelo asseguren doncs que són tres models d'empresa diferents però complementaris. El valor agregat entre les tres empreses que tens és que trobaràs la millor opció quan tens un problema diguem-li d'evolució o de falta de sinergia. Quan tens un problema d'immediatesa, és a dir, necessites un professional que et faci alguna cosa, ho podràs solucionar amb Novelo, i a més, tindràs l'accés a una eina que et permetrà que aquesta gestió no sigui volàtil i, per tant, no se t'escapi. La sessió va finalitzar amb un torn de preguntes i dubtes dels assistents a la jornada. L'objectiu és ara que aquestes empreses puguin reforçar les accions dels telecentres i, sobretot, permetin un retorn que contribueixi a la sostenibilitat dels Puntic.